El pavelló esportiu de Revolt fou l'escenari de la preestrena de Pep. La sèrie de ficció va ser gravada a Montuïri la primavera passada i va comptar amb la participació i col·laboració de molt de veïnat del poble. Un dels records més guapos és l'escenari natural de Montuïri, és que ens han tingut una paciència infinita en nosaltres, tota la gent del poble. A partir d'ara, quan jo estigui per Montuïri, sempre recordaré que hi va haver dos mesos que jo era el potellari del poble. No? Un procés apassionant de relació amb el poble, som a Montuïri fent la preestrena perquè el poble és un personatge més de la sèrie. Una experiència inoblidable per a molts que visqueren de primera mà el rodatge i ahir no es volgueren perdre l'estrena. Bueno, flipant, Hollywood. Bueno, lo que he flipat és la feinada que du rodar una pel·li, eh? Han de tenir molta paciència. Bueno, molt divertit, molt divertit, molt divertit. Ojalà tornassin. Ni el toquis, aquest telèfon. Pep narra la vida de la família Alcover i de com en Pep, Toni Gomila, encara el deteriorament cognitiu del seu pare, encarnat per Miquel Gelabert. Aprendre empatitzant tot això, perquè sempre que parles d'una malaltia o d'una cosa d'aquestes, ho vius com una cosa molt llunyana, un accident, no me tocarà mai jo, una malaltia, no me tocarà mon pare, no tocaran els meus germans. I en aquest cas, empatitzant tot això, jo crec que mos ha tocat la fibra tot l'equip. Jo crec que és en final una història que pot tocar a qualsevol família. Per exemple, haver de tocar, de cuidar a la gent major de la teva família, és una cosa que passa a totes les cases, pràcticament, i és el que passa en aquesta sèrie. Pep s'estrenarà a IB3 Televisió el proper dilluns, dia 20, a les 10:15 del vespre.